Coming, em rebo. Et rebo, Jair. Aquí, Peyu. Aquí, Neus Rosés. Em rebeu, company? Tu Neus, molt bé. Mayday, Mayday. L'Àliga ha sortit del niu. En Miquel Àngelo li agrada ballar. El búnquer. ...1982, Annandale, Virgínia, als Estats Units d'Amèrica. Quan em dau en Petticoat en Chris té 14 anys. Podria fer la biografia tota cantada. Oh! Oh, que maco! Ja ho farem algun dia. I des de fa uns mesos la seva família està ben preocupada. Com que preocupada, la família? Sí. Què li passa? No té la mirada pura i brillant? Sí que té una mirada pura i brillant. El que li passa és una altra cosa. S'ha tornat a passar un altre cap de setmana sense sortir de l'habitació. A casa ningú entén què fot tantes hores tancat sense sortir d'allà dins. T'he de venir a dir jo què fa un nen de 14 anys tancat a la seva habitació, al seu quarto? Depèn... En Christopher no surt del quarto, ja t'ho diré jo què fa. Està jugant al League of Legends. Ah, vale, vale. I fent-se palles, clar. Sí, ja anava a dir per què. Depèn. Si s'ha endut el rotllo de paper de vàter, ja sabem què està fent. Els pares estan ben amoïnats. Què s'ha dit? Perdó. No, no ho repetiré. No ho repetiré. No, si riem a l'última fila hem de riure tots. No ho repetiré. Ho he sentit de retruc i ojalà no ho hagués sentit. Algú ha dit les cortines. Aquest programa està agafant un bastó i portem 2 minuts de programa. Terrible. Jo ja ho vaig dir, em sembla que va ser aquesta setmana, que a casa meu no tinc cortines. Per tant, les ben bé de treure. Sí. No, per favor. Els pares del nostre amic Chris estan ben amoïnats. El nano sempre ha sigut un noi solitari, però des que ha entrat a l'adolescència encara s'ha accentuat més. Només fot que està tancat a l'habitació. Christopher, prou! Que al final et quedaràs ciego! Tranquils, que tothom es tranquil·litzi. En Chris no surt de l'habitació perquè està obsessionat amb la lectura. Ah, ens havíem espantat. Ah, el que fa és llegir tota l'estona llegeix, des dels clàssics fins als autors contemporanis. El seu llibre preferit és Walden, de l'escriptor Henry David Thoreau. Bon llibre. Sí? Sí. L'has llegit, aquest? Sí, i tu te l'hauries de llegir. Ah. Tu, més que ningú, sí, se l'hauria de llegir, aquest llibre. Vale. Me'l pots deixar? Sí. Val. Val 1 euro en una botiga de segona mà, també t'ho diré. Val. I l'hauries de tenir a casa. Ui, de segona mà. Sí, home, llibres de segona mà, què passa? D'una persona que no sé qui és. Que és... No. No. Està. Llibres nous s'han de comprar nous, però llibres històrics com aquest, compra-te de segona mà. Home. No sé. Però te'l compro a tu. No, jo el vull tenir, aquest llibre. Ah. Ja te'l regalaré. Vale. Te'l regalaré pel teu aniversari, tampoc no... falta tant, no falta pas gaire. No, però no me'l compris de segona mà, No, te'l compraré nou. Te'l compraré una edició nou i en català. Perfecte. Aquest llibre és el principal motiu de la desconnexió d'en Chris cap a la societat. Walden és un llibre que l'autor va escriure mentre es passava un parell d'anys perdut en una cabana de bosc, aïllada completament del món. Ah, potser sí que m'agradarà. Sí. El llibre explica que l'home modern hauria de simplificar les necessitats materials. Així és com trobarem la pau interior. O sigui que en Chris sí que es feia palles al seu quarto, però eren palles mentals. Exacte, sí. Aquestes. Les cortines no han de patir, aquí, principi. No han de patir. El cervell potser sí que pateix més. El nostre amic queda enamorat del llibre Walden. El nano pensa igual que l'autor. Val més estar sol, allunyat de la societat i dels béns materials. Clar que sí. En Chris troba que la millor manera d'estar sol és estudiar i ser una rata de biblioteca. De poc i massa, Chris. Sí. Juga una mica al FIFA. Clar. Carga-t'hi un Monster Energy de tant en tant, no passa res. No, bueno. Sí que passa, sí. Passen els anys i en Chris continua igual d'obsessionat amb els estudis i la solitud. Com no podria ser d'una altra manera, es llicencia en honors, en història i antropologia. Sí. Ara bé, aquells estudis no seran mai la seva professió. Bueno, ni la de ningú. Ni la de ningú. Perquè estudies el que t'agrada i treballes del que pots. És que tants estudis, i el nano ha agafat 2 carreres, poca sortida laboral, Història i antropologia. Agafa't un mòdul de soldador. Ara. No has de patir mai més per la feina. Què va?
I si t'agrada la història, pues, te'n vas a soldar barcos al fons del mar? Sí, sí! És que n'aprendràs molt més que a la universitat, ja t'ho dic ara. I tant, home. Hosti, nano, fet un FP de lampista? Sí. Més FPs i menys carreres universitàries. Ara. No descartem l'altre. A casa llegeix. Sí, sí. Llegeix, ja està. Però carreres universitàries hi hauria d'haver. Digue'm. Medicina. Digue, sí. Aquesta sí. Aquesta sí. Vale, medicina. Aquesta la volem. Què més? De professor. També. Professor, sí. Medicina, professor. Advocat. Estaria bé que tinguessin una carrera. Advocat. Sí. També te'n diré un altre encara. Arquitecte. Arquitecte, vale, va. Arquitecte. Ja està. Em sembla que amb aquestes quatre pots fer un país. Medicina. Sí. Què he apuntat, que m'ho he apuntat malament? Professor. Professor. Medicina, advocat i arquitecte. Advocacia i arquitectura. Ja està. Ja què està? Més? Veterinari. Però el metge t'ho fa, també. El metge... Inclou allà mateix. Sí. I l'enginyer car de la interarquitectura. Sí, sí, tanta ja especialització. No. No especialitzem tant. Si al final tots anem a l'empista i al mecànic. Exacte. A que t'ho regli. Exacte. Bé, el nostre amic no treballa del que ha estudiat ni tampoc treballa de res més. En Cris, això de doblegar l'espinada li queda bastant gros. Home, tan aplicat que semblava i resulta que ara... Bueno, estudiar sí, però treballar, noi... És que Walden, el llibre aquell, sí, l'ha marcat molt fort, carai, més del que semblava. Està segur que els diners i els béns materials són un luxe que no necessita. En Chris vol viure del que li dongui la terra, sense casa i sense lligams. Vol ser un nòmada, un aventurer, una ànima lliure. Vol ser un puto hippie? No, ben bé, no. Ell vol estar aïllat de la societat. En una comuna, per exemple, li vindria urticària. Ah? Tot de gent. A partir d'aquest moment ja us aviso que ens farem un fart de fer quilòmetres. Ara, com ara, som al 1990 i de moment encara som a Virgínia, però aviat començarem a viatjar. De moment en Chris regala la bici, tenia una bici, la regala, la roba de marca que tenia també la regala, la moto, totes les coses que ha anat acumulant al llarg dels anys, ho regala tot. Fins i tot treu tots els calés que havia estalviat i els dona a una ONG. Tampoc cal tirar un cop d'atenció ara aquí. Ho ha donat a ONG, no passa res. Bueno, sí que s'hauria de mirar quina ONG és. Sí, però en Chris va molt fort, eh? Ha fet una donació ben parida. Què tenia, si era un adolescent? Doncs una transferència de $22.000 a l'ONG. Home! Però que cardes, nano! Sí que havia estalviat, no? Home, déu-n'hi-do. Sí, sí. $22.000 i el de l'ONG que li arriben de cop. Ep. Sí, ep. Què fem amb això? I s'ho gasten en droga. Home, no. Depèn de qui és una ONG, Peyu. Tu posaries amb el foc per totes les ONGs? Per cap. A mi que em diguis Open Arms. Sí. T'encardo-la amb el foc perquè els he vist. Els he vist treballar. Els he vist treballar, sí senyor. Hem estat al seu barco. Però qualsevol altre... No direm noms per no anar a la presó. No, però envia SMS con la palabra África. Sí. Bueno. Envia SMS con la palabra tifón. Sí, I, home, no, perquè n'hi hagi un altre. El nostre amic només es quedarà quatre llibres vells, una llibreta, un caiac i el seu cotxe, que és un tros de ferro. Hosti, el caiac és com una cosa random per allà al mig, no? Sí. Venc la bici però em quedo un caiac. Per si de cas. Aviam, com faràs aquesta baixada amb el caiac? Home, si l'enceres molt... Ja està llest per convertir-se en un home lliure. El primer destí és Arizona. L'esperen 40 hores de cotxe. Vinga, som-hi. Vinga, va, crac. Cap a Arizona. Amb aquest trastó ha de fer 40 hores. Sí, noi. El llac Mead és la primera parada del nostre protagonista. És l'embassament més gran dels Estats Units i també és un dels punts per on passa el riu Colorado. En Chris li encanta navegar en caiac i difícilment trobarà un millor lloc per fer-ho. Mort, perquè ara és allò que li fa la volta al caiac, no sap fer la volta. Queda com una tortuga del revés. Això t'ho hem d'explicar, perquè si no, per molt que remenis allà... No. Tanto amb els caiacs. Té una tècnica. Déu-n'hi-do el caiac, eh? Tanto amb el caiac. Sí. Què? T'agrada el caiac? A mi els de dues persones. El de... Si va sol, salandra. Dues persones, bé. És el de la típica cosa que quan ho veus fer amb algú penses, deu ser divertit, i quan ho fas dius, no ho és. Clar, divertit. Saps què passa? Que quan és divertit, acostuma a ser perillós. Sí. Llavors ja tens el cor dividit. Ara vaig anar a Banyoles no fa gaire, sí, a veure aquells que fan campionats de rem. Quina bestiesa, allò. Sí. Algú m'hauria explicat per què porten un nen petit a la punta.
Això perquè jo no hi entenc, però fiquen unes barques llargues, sí, amb tot de gent remant molt forta, sí, sí, llavors sí, hi ha un àrbit allà amb un megàfon que dona la sortida, i a la barca llarga, sí, a la punta hi viu un nen petit. I un nen petit, de veritat, eh? Un nen petit de veritat, que nen, la gent sí, no es pensi que és no, com, no com és una la prova d'un barco. No, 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 a la punta de la barca un sí, nen petit. Va, rima més fort! Sí, no sé què hi fa és aquest nen. És allò, ànims, ànims. Dona ànims. Dreta, esquerra. Crec que porta bona sort. Porta un nen al barco. En Cris és un molt bon caiaquista. El problema és que ha aparcat el seu cotxe massa a prop de la llera i en una pujada del nivell de l'aigua se l'han portat riu avall. Hòstia, nano, quin aventurer. Dos dies i ja s'acaba sense el cotxe. Sí. La cosa promet, eh? Amb ell tant li fa. Recordeu que en Cris no li importen els béns materials, sigui amb cotxe o sense, vol complir el somni de viure en comunió amb la natura. S'està uns dies més fent caiac fins que decideix que ja n'hi ha hagut prou. Llavors es planteja quin serà el seu següent destí. Decideix marxar fins a Califòrnia, a les muntanyes de Sierra Nevada, que cauen a 25 dies caminant. Sierra Nevada? Però si això és Andalusia, això. Doncs també n'hi ha una a Califòrnia. Ah? Califòrnia també. Hi ha algun andalús s'ha confós. Voltant per Califòrnia. Molt confós, eh? Molt confós. Durant el viatge, en Chris s'alimenta amb el que troba pel camí. Va menjant fruites, verdures i alguna herbeta de bosc. A vegades té sort i pot menjar alguna cosa que li dona la gent que el confon amb un vagabund. Finalment, arriba a la serralada californiana, un lloc fred i allunyat de tot. En Chris sembla content, però... Què? Què passa? S'ha quedat sense caiac, també? Ah, el caiac està perfecte. El que passa és que en Chris acaba de descobrir un so que es convertirà en el seu company de viatge. El so... de la panxa buida. Oh, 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 quina... Oh, nano. Ai. En Cris a vegades té gana, eh? Molta gana, eh? Ja es podria haver comprat uns risquetos abans de fer la donació a l'ONG. Sí. Tu no abans de donar els 22.000 euros a l'ONG, compra unes llaunes de tonyina, algo. Vista. A Sierra Nevada, en Cris les passa ben magres. S'ha de conformar amb les sobres que han deixat els excursionistes que han passat per la zona abans que ell. Les peles de taronja i els papers de plata, perquè una altra cosa no deixen els excursionistes. No, bosses de plàstic. Bosses de plàstic, Kleenex amb els que s'han eixugat el cul. Sí, senyor. Que la gent té una facilitat per cagar-se a la muntanya. Sí, nano. Tu. Mira que últimament he fet moltes muntanyes. Sí. Però t'asseguro jo que no m'agafa no. Un endalló de... Quina cosa els agafa la gent de cagar? Suposo que gent que no surt de casa. L'aire fresc. I de cop l'aire fresc. És com cardar-te un cafè amb llet de cop. De bon matí. Sí. No digereixen l'aire fresc. No. Tu vens de Ciutat Badia, sí, i de cop i volta et plantes allà al Puigmal i cagues a sobre. Cagues. Més d'una nit se'n va a dormir amb els budells rondinant. El nostre amic dubta si realment ha estat una bona idea venir fins aquí. Potser estaria millor en una altra banda, potser estaria millor a Dakota del Sud. Vinga, va, cap a Dakota. Ostres, tu. Vas molt lluny. Doncs sí, per anar fins a Dakota del Sud ha de travessar mig país. Estarà 30 dies caminant. Hòstia, prou de caminar, que caminar més que el nano aquell que va anar a peu a veure en Puigdemont. És veritat, en Rai. En Rai va anar caminant i no se n'ha... És allà, no, encara? No, va tornar després a peu. Va tornar a peu? Va tornar a peu, no, el devia tornar en Puigdemont. Ah, no, Puigdemont no pot. No pot. O el devia deixar Perpinyà. El gol va tornar, ara és a Catalunya. Es fot de gana. No, ara parlo del nostre, eh? En Cris es fot de gana i es cansa com un burro, però no canviaria la seva nova vida per res del món. Això sí, per mantenir aquell estil de vida, a vegades en Cris es veu obligat a fer coses que li semblaven impensables, coses que, segons els seus valors, què? No estan bé. Ai, no em diguis que es posa... No, com en Gerard Depardieu, el cementiri. No. Es posa a robar. No, el que ell està disposat a fer és molt més fort. Vol vendre droga? Vendre un òrgan, prostituir-se. Per mantenir la seva vida lliure, està disposat... No, no m'ho diguis! A treballar. Això és fort, eh? És fort perquè... Ell no volia. No. Va estudiar història. Quan tu estudies història... Que no vols treballar. No. En Cris és conscient que uns quants calés li anirien bé per apagar el soroll dels seus budells. Es passa una mica d'aigua per les aixelles i es presenta a una fàbrica on busquen personal. El nostre amic acaba de signar el seu primer contracte de feina. Ja està, nano, ja ets un escaló del sistema. Benú! Ben Esquirol! Benú! Comença a treballar amb ganes i a la feina li va molt bé. Cobra un bon sou. Sí? I els seus caps estan ben entusiasmats amb ell. Perfecte. I quan triga a plegar?
un parell de mesos. Però nano, si ja, nano, ja es veu que ets espavilat. Agafa-ho. Agafa-ho, queda-t'ho. Queda't una estona. El tio deixa un paper de comiat a la taula del director de la fàbrica. La nota diu: la vida és massa fàcil quan guanyes diners. Quan no en tenia, tot era més emocionant. Gràcies per la confiança, però torno a la meva vida anterior. En Chris se'n torna cap al sud del país. Ara fa una mica de trampa perquè de tant en tant fa autostop. Ei. Ui, aquest no frena. Cuidado amb els que... Amb els diners que ha guanyat a la feina, es compra unes quantes llaunes de queviures, roba d'abrigar i una pistola. Aviam, aquí tots sabíem que acabaria atracant gasolineres i matant algú. La pistola no la vol pas per atracar ningú, la vol per caçar bestioles. Hi ha hagut dies que ha passat molta gana i una arma l'ajudarà a sobreviure. A partir d'ara matarà esquirols, conills... Tanto. Els porcs espins també formaran part de la dieta d'en Chris. Ostres, de què té gust el porc espí, Peyu? De porc? De porc, ben bé de porc no. Fa més gust de pollastre que de porc. No sé, no n'he menjat mai. Però va molt bé per escurar-te les dents després. Sí que és veritat. Això sí que ho té. Porc espí, pobret. Com macos que si no hi ha tall allà. Què vols menjar un porc espí? És com menjar-se un níspero. Res, és com un níspero. Sí senyor, sí. És igual que un níspero, un porc espí. El mateix. Quan li tens el pinyol no queda ja res. Ja està, res. El nano sembla que s'ha espavilat. Ja no és aquell nano ximple que va perdre el cotxe a la primera. En Chris fa ruta sense parar. Fins i tot trepitja Mèxic, on la policia l'arresta per anar indocumentat. Home, que t'engarjolin per indocumentat a Mèxic Déu és anar molt indocumentat, eh? Molt, has d'anar-hi molt. Jo estava andando por aquí. Va, por favor. Por favor. Ha vist que traspassar la frontera pot ser perillós. És millor continuar pels Estats Units, que té... Bueno, tens tros de sobres, no tocaves. Als Estats Units caminant, sí. Pots fer-ho tota la vida, si vols. Quan el deixen anar, se'n torna cap al nord. Entre una cosa i l'altra, ja som al 1991 i en Chris vol anar fins a Alaska, fent autostop. Ostres, home, de Mèxic fins a Alaska fent autostop? Prepara la pistola perquè els camioners... De tots els que et parin, el 80% voldran sodomitzar-te, sí, en principi. Tanto. Cuidado. No per res, eh? No, perquè el camioner... Ja t'ho demanarà abans, el camioner. Ell ja t'ho diu. Sí. Ara et sodomitzaré. Sí. Anem a... Que vols anar a Alaska? Cap problema. Vale. Ara, també et dic una cosa. És que ha pujat molt la gasolina. Sí. Sí. Jo ho he de pagar d'alguna manera, això. A mi m'ha de sortir compte. M'ha de sortir, hòstia. Una abraçada als camioners que ens escolten. Els d'Alaska. Els d'Alaska, que són molts. Camioners d'Alaska, sí. Molt, home, allà hi ha molt de transport, la carretera és molt llarga. Sí. Ets camioner als Estats Units o falta mai la feina? No. Aquí tampoc, ara que penso. Aquí tampoc, perquè al final el camioner d'aquí fa tota Europa, normalment. Hi ha volta. Ja és gros, Europa, també. I si segueixes per la dreta tens Rússia, eh? I no tocaves. No, ja tens de terreno. Terreno n'hi ha? Sí, a la dreta hi ha Rússia. A la dreta hi ha Rússia. A mi no... Tu surts ara surts... Recte amunt. Recte amunt i a la dreta... Tu surts d'aquí i tens... Cap a l'esquerra, la C-17? Sí. I cap allà... a la dreta... És així, no? És així. A mi em fa molta gràcia això, quan fas un viatge molt llarg, que va, anem a Itàlia en cotxe, i surts d'aquí Gurb, bueno, ara de moment cap aquí a la Pasqual. Clar, no, el primer pas és clar, molt ridícul. El primer pas d'un viatge, sí. Per emocionant que sigui el viatge, sí, és... el primer és... el passo a la Pasqual. Sí. Bueno, en Chris arriba a Alaska amb relativa facilitat. Un cop allà vol travessar l'estat per una ruta llarga i segurament massa perillosa per l'equip que porta a sobre. Heu de pensar que no té ni mapa ni brúixola, eh? Carai, va fort. Durant la travessa per Alaska, sort en té de la pistola per poder caçar ocells i conills. Els animalots són un bon aliment, molt millor que les arbotes que creixen pel camí. És el que pensa en Chris. Sí. En una ocasió, fins i tot, un dia aconsegueix caçar un ant. Un ant? Eh? Un nan? No, un nan no. Un ant. Eh? Un an. No un nan. Un nan, no pots caçar un nan. És un assassinat. Però m'has dit que està al bosc. Poder sí que ha caçat un nan. Jo què vols que sàpiga? Qui collons és un an? Jo el que sé el que és un nan. Al bosc, com un fullet, un tio amb un barret amb un picarol. Un no? An. Un A-N-T. És el que en una català... Formiga. No! És el que en català poc normatiu en diríem un alce. Un alce! Ara, allò de sirope de alce. Aquelles banyes. Sí. Aquell animal. Sí.
És una doncs, llomba, sí. En Cris s'encarrega un. Que dius, és molt gros allò, eh? Sí. Més gros un nan que un nan. Sí, sí. Amb aquella bèstia, en Cris es podria haver alimentat durant setmanes. Llàstima que ja no estem a ple hivern i la carn se li comença a podrir de seguida. Oh, sí. No t'ho mengis, això. No. Això sí que no, eh? Oh. Amb la carn no hi juguis, eh? No, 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 no. Que a vegades compres una safata de xai i... No, no, no. Això ho has de conservar bé. Bueno, ho has de fer, ho has de coure. Cuidado. Passen els dies i en Cris cada cop té menys bales. Els dies d'anar a dormir amb el budell remugant han tornat. És veritat que ha aconseguit allunyar-se de la societat, però ara com ara tampoc li diria que no a un entrepà de llom amb formatge. D'entrepans no en troba, però sí que a mitja caminada es troba amb el que es convertirà en la seva nova casa. S'ha trobat un autobús abandonat enmig del camí. Se'n fa creus de la sort que ha tingut. Home, home, quina sort, un autobús abandonat enmig d'Alaska. Carai, ens ha tocat la loteria, Christopher! Hòstia santa, nena. Bueno, si no hi ha res més... Bueno, espero que porti la vacuna al tètanos. Pensa que l'autobús té lliteres, és un autobús amb lliteres a l'interior, així que en Cris ha tornat a sentir la sensació de dormir en un lloc còmode. Feia molt temps que no tocava un llit. Li va bé poder descansar perquè, amb l'alimentació que porta, comença a estar molt feble. L'experiència val la pena, però fa dies que no caça res de res. Heu de pensar que ara mateix en Cris fa 1,75 m. Sí. Què fas tu? Jo 1,79 m. Va, més o menys. Sí, com jo, sóc com jo. Sí. Com és com jo? Com peses tu? 70 quilos. Doncs ell, 33. 33. Home, som... Però escolta... Molt pocs. Però a veure, un moment, a veure, 33? Perquè tu no estàs pas gras. Jo no estic pas gras. No, no. Però 33? 33. Pesa menys que Lady Jaco, aquell que va entrar 4 vegades a Auschwitz, eh? Sí que és veritat. Hora de tornar a casa, poder, no? No pot, Jair, no pot. Cada vegada li és més difícil sortir de l'autobús. Arriba un punt que està tan dèbil que amb prou feina s'arrossega per terra. Al nostre amic li sorgeixen dubtes. Potser aquell estil de vida és massa dur. I només ha trigat 11 pàgines a donar-se'n. Sí. Que li hem portem dient des de la primera frase. Des del primer moment. En Cris surt una vegada més a buscar alguna cosa per menjar. Ara comença a tenir por de veritat. Abans de marxar de l'autobús, deixa una nota enganxada a la porta, on es llegeix. S.O.S. Necessito ajuda. Estic feble, a prop de la mort i estic sol. No és cap broma. Si us plau, salveu-me. He sortit a buscar menjar, però tornaré al vespre. Hosti, tu, quines ganes que m'han entrat d'anar a viure al mig del bosc, eh? Sí, en un autobús abandonat. A tu no? Moltes. Ja he vist que el mig del bosc, jo, però en una casa. Clar. Al final de la nota hi ha un altre detall que demostra fins a quin punt en Cris ja no toca ni quarts ni hores. I posa agost amb un interrogant. Ui, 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 ui. Que no sap ni quin mes passa. Ui, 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 ui. Quan al vespre torna de buscar menjar, no hi ha ningú esperant-lo. Tampoc l'endemà, ni durant la resta de la setmana. Empitjora cada cop més, fins que el seu cos s'apaga per sempre. Passades dues setmanes d'escriure la nota. En Cris mor als 24 anys. El seu cos mig descompost se'l troben uns caçadors al cap d'uns dies amb una altra nota al seu costat que hi diu: he tingut una vida feliç i dono gràcies al Senyor. Adeu. Benediccions per tothom. Bendiciones! Bendiciones i buenas noches. Ostres, tu! Avui en dia encara no s'ha esbrinat si en Cris McCandless va morir d'inanició, sí. Perdó, o a causa d'haver menjat baies verinoses. O d'avorriment, que això pot matar-te, eh? Hòstia, i tant. Allà sol a Alaska, què? Jo et moro, també. Imagina't, i tu estàs avasat a viure al bosc. Sí, sí, però a Alaska és que no hi ha ni bosc, no, no hi ha res, és tot pelat. Una... L'única... Bueno, no, sí que hi ha bosc, però vull dir que... Alaska. Justet, molta molsa. L'únic que se sap del cert, del nostre amic, és que es va convertir en una icona per molta gent, sobretot des de l'estrena de la pel·lícula titulada Cap a rutes salvatges, Into the Wild, on s'expliquen les seves desventures. Sí, senyor. De fet, els forestals han de rescatar tants excursionistes que es perden buscant el Magic Bus. El Magic Bus és l'autobús. L'autobús, sí. És com l'han batejat, l'autobús on vivia. Doncs han de rescatar tants excursionistes que anaven cap allà que al final decideixen retirar el vehicle. Hòstia, l'ésser humà és bastant idiota. No l'aprenen, no l'aprenen. Aquest que es va morir aquí, anem-ho a veure. Anem a veure si ens morim nosaltres. Anem a viure aventures com ell. És que de veritat. Que és molt maco anar al bosc, però no, menjant mores tot el dia no pots. No. No té tots els nutrients. D'això us cagueu, de llavors.
Clar. Anar menjant mores. Això es pot menjar. Sempre hi ha el típic que pel bosc troba algú i diu, això es pot menjar. Això es pot menjar. Al tanto. Al tanto. Al tanto. Cuidado, que t'estàs cardant aquí unes boles de roldó que començaràs que a veure. Diré, sí, et diré que si una cosa té molt bona pinta però no s'ho ha menjat cap animal abat, tu no t'ho mengis. No t'ho mengis. En fi, anem a veure la cara del nostre amic... Aviam, Cris. Cris, guaita'l. En Cris. Què passa, Cris? Ei! Està ben cardat, cardat, nano. Sí. Quins cabells. Jo no paro pas amb el cotxe, ja t'ho dic ara. No. Si fos camioner, potser sí. En fi, en Cris McCannells és digne d'entrar al búnquer, sí o no? Sí! Home. Només hi ha un no. Només hi ha un no crític amb l'estil de vida. Amb l'estil de vida, l'estil de vida, que sí que el tio va abraçar el minimalisme, sí, però es va passar. Sí, sí, de tant minimalisme es va morir. Sí. Tant el que té el minimalisme. Que acabes morint-te. Sí. El tanto que si abarques molt també pots morir de massa. Sí, sí. Cuidado. Normalment més ràpid. Sí. Fort aplaudiment per en Cris McCandless, que entra al búnquer. Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Neus Rossell, bona nit. Què tal? Què et sembla la història d'en Cris? Bé, penso que sempre s'ha d'estar a prop d'un hippie. Sempre? Sempre? Perquè sempre pot venir el moment de dir, al final ho deixo tot i ho regalo tot. No, i llavors el mires amb ells i penses, no, cal fer-ho. No, però penses, jo sóc l'amic, m'ho regalarà, m'hi entenc. Tu vols rebre. Ja sóc l'amic, sóc l'amiga que seré allà per... Et dono la bicicleta i no sé què, endavant. Ja m'ho quedo. Ja entens tu de molts amics hippies. Sí, per això, perquè penses que sóc amic. Tot el que porto m'han donat hippies. Exacte. Escolta, avui ha vingut gent de Mataró, de Gironella, de Sant Sadurní d'Anoia i de Berga. Carai, i ens han portat una mica de menjar. Que no portin més licor de la Patum, eh? No, si us plau, perquè m'esteu provocant una úlcera d'estómac. Uita. Què és? Oi, un regal embolicat. Sí. Oh, té nom o és per tothom? És per tothom. És per tothom. Aviam. I un sobre. No, és un llibre. Qui ha dit que és un llibre? No és un llibre. Ui, és doble embolicat. Home, carai. A dins hi ha una caixa que s'ha d'obrir. I xocolata, Xocolata artesana. Ah. Ens la jugarem, ens ho creurem. I ara hi haurà un pòster. Aviam. Semblaria que és xocolata, eh? Sí, que fa tota la pinta. És xocolata, efectivament. Ah, que magos! Déu meu, quina bona cara que fan. Hòstia. Són ben diferents, eh? Sí, clar. Hòstia, quina olor de xocolata, ja, nano. En suma, nano. Vale. És una sortit de bombons. Ostres, moltes gràcies. Ens ho menjarem. Qui ens ho ha dut, això? I aquest sobre? Això ens ho han portat l'Oriol i en Guillem. Això, aquest sobre és per en Peyu, que sí? Sí, això és pel Peyu. Entrevista de Lluís Juclà, Peyu humorista. Fa molts dies et vaig trucar, vam fer una entrevista per un treball de la uni. Ah, sí? I aquest és el resultat. Això és el teu treball de la universitat? Sí. I què vas treure? Si vols llegir el titular. Què vas treure? Aquí hauria de dir que un 10, no? Un 10? Quedaria bé. No, però què vas treure? No, suposo que un 8, un 8 o un 9. Suposes no. Que no t'ho ha dit. Un 8 o un 9. No t'ho ha dit, el profe? No, sí, un notable, notable. Un notable. Vale. Estàs estudiant periodisme. Publicitat. El titular que em va treure és per mi la merda aquesta dels influencers hauria de desaparèixer. A més, veritat que quan t'entrevista un alumne et deixes anar una mica més que quan ho fa un periodista, no? Quan saps que no es publicarà l'entrevista, tu vas una mica més relaxat. Perquè tu, això, Peyu, aquesta foto de la cabra, quantes vegades ha sortit a tot arreu? L'aprofito perquè és l'única que tinc a la vida que ha sortit guapo. Que sí? Vale. És que l'he vist tant. Sí, no. A tot arreu. Però és que és veritat que quedes bé, eh? Era viva, la cabra era viva, eh? Semblo Pierce Brosnan, aquí. Bé. Molt bé, doncs, moltes gràcies. Sí, escolta'm, moltes gràcies. Com generes el contingut del teu perfil? Com... Dic alguna altra la millor bestiesa? Frase és la final. La final? Si vols llegir-la directament. Allà amb el final. A veure. Ui. Creus que algun dia te'n cansaràs de ser un personatge d'influència? No ho sé, la veritat, vaig fent. A mi m'agradaria... L'última. És difícil fer prediccions en aquest món on demà podem ser tots morts perquè un rus boig ens ha cardat una bomba atòmica. Està claríssim. I aquestes són les declaracions. Perfecte. Doncs sí, moltes gràcies. Moltes gràcies, eh? Parlem de natura avui, no? Ja, sí, perquè ho fem vosaltres, continuem. Molt bé. A veure, us he dit moltes vegades ja que la música es troba a tot arreu, també a la natura. Sí. Sabem que hi ha gossos que poden udolar i sembla que cantin, sí, que hi ha animals que toquen algun instrument, si li posa al davant, i pinso també, ja ho sé, Peyu, que tu ets partidari d'això. Sí. Alguns fins i tot tenen ritme.
i tocaven el djembé, us en recordeu? Sí, va, bé. Un ànec. Avui em centro en aquells que poden fer una bona melodia o algun animal que arriba a freqüències inesperades. Les balenes, per les exemple. Balenes. Mira, les balenes. Les balenes. De què en sabeu, de les balenes? Fan allò, fan allò. Es poden sentir cosa. A molts de quilòmetres, sí. Molta distància. Exacte. Que també dius que li has d'anar a dir amb una balena que està... A 20 quilòmetres. Que de què li has bueno, de... Però tu veig que truques a gent que està a 20 quilòmetres. No. Sí, però la balena... què t'ha de dir, la balena? La balena t'ha de dir... Que no sàpigues. Tanto que hi ha uns japonesos. Exacte. Aquí que... Ah, sí. Ojo el barco. Ojo el barco. Que no és el de l'Òscar Camps. Cuidado. Quan les balenes emeten so, es diu que canten. Sí. I fan sí. Per comunicar-se. La que més canta és la llobarta. Mm. Que diu que recorda el so que pot fer un humà, però bueno, a mi em sembla més que és un so d'una porta sense gaire oli. Aviam. Escolta, escolta. Aviam. Està bé. Això fa una balena? Això fa sí, una sí, balena. Sí. Igual ens està dient són normals a tots, eh? Poder sí. Idiota! És que fa pinta que està dient són normals a tots. El aquí renega. El que oiga esto es idiota. Està dient això. També hi ha altres freqüències, mira. És la mateixa balena? Sí. Està bé, eh? Sí. A mi que m'agrada és la que fila ganivets. Se sent molt lluny, ja veuràs. Aviam. Ai, que sí? Sí, que és l'afilador. Ostres! Sí, està molta estona sentint i de cop dic que hi fa un afilador aquí mig de l'aigua. I per què canten tant, heu preguntat abans? Sí, doncs perquè per la resta dels sentits són molt més limitats. La clar. Vista a l'aigua no és bona perquè l'aigua absorbeix la, no absorbeix sí, la llum. Sí, sí. L'olfacte tampoc és un bon sistema. No, perquè t'entraiga el nas. Exacte. El so, en canvi, dins del mar té una velocitat 4 vegades superior que l'atmosfera, es veu. Clar, sí. Sí, per tant, el so és molt important per elles i per aquesta raó el soroll dels vaixells sí. Els hi va molt malament. Clar, els perquè despista. Estan, clar, molt. Que és aquesta balena tan rara, no? Clar, no, però a més, si tu, la vista és una cosa que fem servir molt. Si vingués una persona aquí tota l'estona molestar-te amb la vista... Home, fa molta ràbia, això. Sí. Doncs clar, deu ser el mateix. També és anomenada geperuda perquè té una gepa i les seves aletes són com unes ales, perquè no són ni aletes, mm-hmm. No, perquè carden 5 metres. Sí, cada ala. Llobarta, sí. Déu-n'hi-do. Home, sí. Déu-n'hi-do, A part, les femelles són de 40 a 70 centímetres més grosses que els mascles, que fan uns 15 metres. De llarg. I, sí. Que i... la balena és el mamífer més gran del món. Sí, 50 és tones. És molt, és molt. I només molt i s'alimenten d'allò que no es veu. És que jo no ho entenc, això. Tot el dia com car de 50 tones d'una cosa que no es veu. Plàncton. Em diguessis, sí. Diguessis, menja ja, pinso la balena. Ja, vale, ja ho entenc. Ja ho i entenc. Més no s'hi veu. No, foten tracots, vale. Però hauríem de fer soroll. El plàncton. Clar. No, no pots anar a casa. Jo crec que diu això. Home, clar, que perquè si no s'hi veuen, què vols? Bueno, no sé. I de les balenes passem als ocells, perquè no n'hi ha que filen ganivets, però... Trobarem alguna similitud amb alguna cançó que coneixem. De què haurem d'endevinar a veure quines cançons sonen? Quina és això? És la trucada de l'iPhone, no? Sí. Això ho està fent l'ocell? Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Anem a un vídeo gravat per una amiga meva, l'Anna. Gràcies, Anna, des d'aquí. Gràcies, Anna. Que mentre treballa a Santa Coloma de Farners, sempre sent un ocell que fa la mateixa melodia i finalment va aconseguir enganxar-lo. És un ocell normal, eh? És un ocell normal. De carrer, un ocell, sí, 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 sí. Un pardal. Un... A veure si noteu quina melodia deu ser. Això. Només és això. No sé. Home! Fa... Aviam. No sé quina era. No, aquí ho saben, a veure si... Barbiguel? I'm a Barbiguel! Ah, sí, sí, potser sí. Està cantant Barbiguel, un pardal de Santa Coloma? M'ho va dir el meu amic, diu, està cantant. I dic, a veure, Anna, què dius? I ho va gravar i dic, sí que està cantant Barbiguel. Hosti, és que estem destruint la natura, ho esteu veient, no? Sí. Anem amb el lloro que canta. Aquests ja són molt més rigorosos. Professionals, sí. Sí, ja no són de Santa Coloma. Ah, canta, lloro, canta. Vinga, va, gas. Bueno, això bueno. Fa vibrato! Bé. Fa molt bé que lloro. És de l'Herriana. Ah, molt bé. Canta més bé que aquell de Canàries, amb l'autotune. El que edat té. Sí.
Canta millor que en Quevedo, sí. Sí, tant. Sí, tant. Sí, tant. Sí, sí, però... No afina pas. No, no. Afina no. Més el lloro Rihanna. Però espera't, perquè n'hi ha encara... Hi ha un lloro millor encara. A veure... Molt bé. Home, molt és bé. Impressionant, és soprano. Sí, senyor. Ostres, però molt bé. O li posa la cançó o el que li ha ensenyat ho sap fer-ho. Sí, jo crec que li ha posat la cançó. Suposo que sí. Per acabar, també tenim la Carolina que canta Bandes Sonores. Dues cançons, vinga, endavant, va, primera. Bé. Pirates del Carib. Molt bé, Pirates del Carib. I la mateixa Carolina té més repertori. La segona, aviam. Quina és? No l'agafo. No? Ah, sí, sí, Star Wars, Star Wars. Ara. Ho fan bé, eh? Bé. Ostres, molt bé. Bé. Agrada el cinema d'aventures en aquesta casa. Sí. Bé, atenció, perquè estem en un moment històric del programa, sí, perquè sí. Anem a regalar el pack més gros que s'ha regalat a la història del búnquer. És el bote de passapalabra. Portem aquesta setmana que ningú encertava res. Aviam ara, eh? Llavors tenim un pack, bueno, un acumulat. Tenim un aquí, un acumulat. Un cachupac. Tenim, primer de tot, 3 packs de conserves Ferrer. Això us ho heu d'imaginar multiplicat per 3. 3 salses braves, 3 salses chimichurri, 3 alioles... Molta salsa. 2 entrades per venir a veure l'il·lusionista per 3 són 6 entrades. 6 entrades. Déu-n'hi-do, qui s'ho endugui pot revendre i fer... No, reveneu. No, reveneu entrades. Home, què esteu dient? Què esteu dient? 6 entrades per venir al Teatre Coliseum del 9 al 5 del 5 al 9 de juliol. Que això és ja? I... Què? Agafa't fort. Què? Un pack d'Adam de la cervesa IPA d'Adam. Home! Gas aquí! Oita, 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 oita. Nano. Déu-n'hi-do, qui s'endugui això... Marxarà carregat, el que s'emporti això. Pareu bé l'orella. Primer que aixequi la mà... Home, no, que cridi. Primer que aixequi la mà tindrà l'oportunitat de mirar d'encertar-ho. Anem a posar una mica de normativa, perquè si no la gent es tornarà boja, però el regal és gros. Aviam. S'ha d'aixecar la mà. Aixecar la mà. El primer que aixequi la mà, l'altra gent calla. Oh. En Jofre us tirarà el micro a la cara. Exacte. I una única possibilitat de resposta. Vinga. Val? Si no l'encerta, un altre aixeca la mà. Fins que no hagi respost el primer... Oh, és un professor. El segon no pot aixecar la mà, eh? D'acord. Vinga, Neus. És broma. No. Hi ha gent que se li ha parat la patata aquí davant. Ep! Jo crec... The Monsters de la Rihanna. Aviam. Digues. Jo he vist que aquest noi aixecava la mà abans. I'm afraid with the monsters inside of my head. Sí, no, ella vol el premi, ella vol el premi. No, digue-li que no, si tens, digue-li que no si tens collons. Aquí la visual us n'ha anat allà darrere, però aquest nano ha aixecat la mà, també. Però, sí, és possible, és molt possible. Ens ho podem repartir si vol, però jo he guanyat. Ens agrada la gent amb seguretat. Ja, però bé, tampoc sabíem si el de davant ho sabia. La sabies? És Monster de Rihanna. És Monster de Rihanna. Ah, ha fet la cara és que no ens està colant. No ens està enganyant. Espera, perquè no només és de la Rihanna. L'Eminem. Toma! I és el meu nòvio! El que ho ha contestat és el nòvio de la guanyadora. Espera, no és l'Eminem el seu nòvio. No és l'Eminem el nòvio. Que llavors era, ei, parlem-ne. Ostres de Déu. A veure, aviam, anem a intentar ser justos. A veure. Com bé ha dit l'Emma. L'Emma. I el seu nòvio. Ella ha guanyat. Perquè ho ha dit ella amb un aplom. L'Emma ha guanyat. Si et sembla, Emma... Jo li dono el que... Bueno, no tot. No tot, però anem a donar-li a en Josep, que també ha aixecat la mà molt ràpid, un pack de conserves Ferrer, un dels 3, molt bé, i 2 entrades de les 6, i tots contents. I després, clar, dos... I una de les cerveses també, si vols. També? I una de les cerveses, carai! Home!
Home, Emma, Emma la magnànima. L'Emma de Mataró. No semblava, dient, toma, és el meu nòvio! No, no semblava que això regalava res, eh? El pobre Guillem no ha tingut ni veu ni vot aquí. La cosa ha quedat molt repartida entre l'Emma i en Josep. Fort aplaudiment per tots ells i per la Neus. Això és el búnquer. Hola, búnquerins. Neus, Jair, Peyu. Som la Clara. I la Maria. Que som estudiants d'auxiliar d'infermeria a Olot. Però passa que ara estem a Portugal, o sigui, aquest àudio és de Portugal, i estem a un poble que concretament es diu Monte Moro Velo, que és un petit poble doncs, de mala mort. I estem treballant a d'Erasmus, estem fent pràctiques a una clínica ambulatòria i tenim un dubte ètic i moral perquè cada dia tenim com a supervisors i que ens acompanyen a fer les consultes uns infermer o una infermera diferent. I clar, ens trobem doncs, que les seves maneres de fer doncs, són també molt diferents. Hi ha un que per quan fem electrocardiogrames es tira els fils, els cables de les ventoses així tal qual que deixa tot vermell el pit de la senyora o del senyor, altres que ens diuen no, els traieu d'un en un per no fer-li mal a la pell, altres que... Sí, ens fan netejar després de posar cada pacient doncs els electrodes i així, doncs ens els fan netejar un per un. Netejar la camilla. L'altre que no es renta ni les mans. Oh. I, bueno, que, i uns que quan col·loques els electros, doncs te diuen, ui, molt malament, no, es fa així. I els altres et diuen molt bé. Molt bé. Llavors, què faríeu si fóssiu nosaltres? Faríeu, us adaptaríeu a cada infermer fer-ho de la manera que us, li agrada a aquell infermer o faríeu com vosaltres creieu que ho esteu fent correcte? Ja ens ho direu. Moltes gràcies. Moltes gràcies, adéu. Estan atabaladíssimes, pobres. Sí, pobretes. Per mi aquest accent m'encanta, eh? Sí, sí, em van fer un electro, no fa gaire. Ah, sí? Sí. I què? Com t'ho van arrencar? I de cop. Oh. De cop un per un, però de cop. Però tu ets pelut. Molt pelut. I li vaig dir, ja s'aguantarà això aquí. Diu, el problema és que ara s'enganxen menys i a vegades no detecta. Però va detectar a la primera... I, però llavors la senyora m'ho va arrencar molt fort. Però no t'has de depilar per fer aquestes coses? Depila, toma. No em va depilar. No, però dic perquè quan t'operen bé que te fan això. Home, i tant que t'ho fan. Sí, però per als electrodes no. No. Vam fer un electro aquí a la clínica de Vic i els vaig felicitar per la decoració de la sala, que semblava Sarajevo. Oh! Hi havia trets de bala a les parets? Hi havia dos pòsters random d'un arbre i un paisatge. Que és, qui ho tria, això? Quan, i qui li va posar allò allà? Bueno, perquè volen un malalt tranquil. Unes cortines que semblava un camp de concentració. Oh. Unes cortines de color rosa, salmó... Home, déu-n'hi-do, un camp de concentració amb cortines està bé, eh? Sí. Els que no té casa. Perquè no t'espantis el que hi ha fora. Bueno, perquè cridaven la gent de dos en dos i llavors tenies un noi al costat. Que t'havies de fer anàlisis i cardiograma. Val. Llavors, mentre un li feien anàlisis, l'altre el cardiograma. Senties, no? I una senties. Cortina al mig, sí. I aquest noi, el noi que es va fer l'electrocardiograma amb mi, si m'està escoltant, sí. Una abraçada des d'aquí. Perquè tu estaves fora i senties... Això és fatal. Ui, que et faci mal un electrocardiograma, ho has de fer molt malament, eh? No, en fi, tot correcte. No recordo la pregunta. El dilema, si era sí. Aquí hem de fer cas. Aquí hem de fer cas. A l'estricte o al guarro que no renta no, les mans? No, deien això. No? No, deien si fer cas a elles mateixes el que diu el seu cos. Sí, home, sí, però ella... O el que fan els, a cada infermer. Vosaltres feu cas a el que us han ensenyat, perquè a Portugal van al loco. Vosaltres, el vostre. Com ho faríeu si fóssiu a Olot? El que us dicta el cor. Exacte. I ja està. Ja està, però bueno... I reteu-vos les mans, això sí. Sí, perquè hi ha gent que tirarà cap al mínim esforç i l'altre que es passarà. Ens trobo un terme mig, home. Sí. Sí, això també passa a l'escola. El que podríeu fer és fer parar una mica bojos els dos metges en si i dir-los, l'altre m'ha dit això. Però hi ha quins problemes entre ells, després. Bueno, que es barallin, ja està bé, són portuguesos, elles marxaran, trobaran a Olot, i oita. I si no dieu, soy español, no entiendo. No entiendo, no entiendo. Soy español, no. 2018. Prades. Baix Camp. Neix la cervesa Complot, l'IPA mediterrània d'Adam.
Tot comença a Prades, que gràcies al seu microclima i a l'esforç de la seva gent, ens obsequia amb l'ingredient més important de la Complot, el llúpol de Prades. Complots, una IPA intensa amb notes de fruites tropicals i cítrics. Aneu, Jair, Peyu, estava escoltant el búnquer de les greques i a part de que m'he petat molt de riure amb el Peyu, amb el tema aquest de que no sap mai si és la Durcal, si és la Jurado, si és la Pantoja o si és la Lola Flores, són molt bons perquè la Carmina Ordóñez no era la neta de Franco, era la exdona del Paquirri, l'home de la Isabel Pantoja. I la filla de l'Antonia Flores no es diu Nairobi, és el personatge de la Casa de Papel. Home, ja ho sé. Ella es diu Alba. Res, només dir-vos això perquè és que he rigut molt i la veritat és que m'ho passo tet amb vosaltres. Continueu així. Ja, amb la primera informació no la dominava, però que la segona ja ho sabem que no es diu Nairobi. Sí, a veure, fins a un punt... Era només per col·locar l'ambient, coi. Hem de... Aviam, així com us diem, que no us refieu del que diem aquí, no. Tampoc... Us... Alba, què carai ha dit de la neta de Franco? Posa la... Carmina Ordóñez. Carmina Ordóñez, anem a saber qui és Carmina Ordóñez. És la de que es va matar a la banyera, no? Sí. Aquesta no sé, sí. No sé pas res. Sí, es va matar la... ¿Qué le pasó a Carmina Ordóñez? No, però... ¿Qué le pasó? No volem. Volem falleció ella... debido a un infarto provocado por una sobredosis por una de estupefacientes. A la banyera, perfecte. Segur. Posa la Wikipedia i veiem... Anem a mirar d'on baixa aquesta dona. Aquesta senyora... De qui és filla, aquesta dona? És hija de Carmen Rigal. A veure... María del Carmen Cayetana Ordóñez González. Els pares són l'Antonio Ordóñez. Que va ser un torero espanyol. Molt bé, de moment anem bé. I la mare es diu Carmen Dominguín. Val. Que no té entrada a la Wikipedia. Que estrany que sigui la dona. És prima germana de Miguel Bosé. Molt bé. Tu. Aquest sí que conec. Home, i... és... No. Sí. Fue una sociedad pública española, presa al corazón. Ja. Família de célebres toreros, eh? Ja, és família de toreros, eh? Antonio Ordóñez, Carmen Cristina González Lucas... Entonces, ja són de toreros i es diuen Ordóñez, eh? Sí, sí. Nieta de los reconocidos toreros Cayetano Ordóñez. Carai, quan de torero, no? Domingo Dominguín. Sobrina de Luis Miguel Dominguín. Aquest sí que és. Aquest sí, que jo també sí, conec. Sí. I, por tanto, prima hermana de Miguel Bosé, Lucía i Paola Dominguín. O sigui, són tots toreros. No hi ha Franco, no hi ha... Franco no té pinta res aquí, Franco. Qui ho ha dit? Tu vas dir? Jo vaig dir, algú de em sonava algú de Franco. Sí. Se'ls va separar d'en Paquirri. En Paquirri, ja eh? En Paquirri, no que, que també era torero. Al final, Paquirrín, no? El que no aquest trobo és el de la... És un altre? El de la banyera no ho trobo. La banyera. Sobredosi sí, però la banyera no ho sap. Es van esparcir les cendres al Rocío. Al Rocío! Espera't, perquè es van repartir entre el Rocío i el Tànger, al riu. Dos coses molt diferents. Bueno, perquè li agradava tot. En el Rocío i en el Tànger. I a Tànger vol dir bé. Ciutat. No? Ah, pensava que deia... Ah, sí, sí. Vale. A Marroc, no? Ah, molt bé. A Marroc, tu. Ah, vale. Fixa't. Oi? O que no en surto. Sí. Que m'importa tan poc. No, a mi també, perquè no sé ni qui és. Jo no sé res jo del que m'esteu dient. A mi el Bosé sí, però és que de veritat... A mi el Bosé. Anem al públic. Vinga, va, l'Emma de Mataró, té una pregunta. Emma. Sí, jo no entenc, o sigui, bueno, la meva pregunta és per què la gent no posa l'intermitent amb lo fàcil que és, sí que, és que és una palanqueta, que no és que t'hagis d'anar... O sigui, és molt fàcil i la gent no el posa. Sí. Si, tens no el posa? Si tens els dits una mica llargs, ja se't posa sense voler, quasi sí. Segons com agafes el volant. Sí. Hi ha gent que els hi fa molta mandra posar l'intermitent. Jo l'altre dia anava amb el meu fill i posava l'intermitent, diu, per què poses l'intermitent si no hi ha ningú darrere? Dic, és igual. T'han de veure de lluny que sí, posa l'intermitent. Sí, saps? Fa sempre, més, ja està. Ha de sortir com a acte reflex, ja. És igual, si, a veure si hi ha gent darrere que m'estalviaré de fer mica així amb el dit. Sí, bueno, exacte, anem a estalviar una quilocaloria. Sí, no. Ara, desconfieu de la gent que posa intermitent quan està fent un revolt. Sí. El tanto amb aquesta gent que... Revolt molt tancat amb intermitent, malament. Deixeu 50 metres. Gent que va pel carril de l'esquerra a l'autopista amb l'intermitent posat tota l'estona mentre s'adelanta, malament. Oh, i un camió encara fa més por fent això. Sí. Ostres, tu. I gent que, bueno, que sap que ha de sortir en algun moment de l'autopista i ja posa l'intermitent a la dreta 10 quilòmetres abans. Sí. Perquè dona molta seguretat, això. A un moment o altre sortirà. Sortirà del planeta. I després hi ha aquella gent que quan ha de fer una maniobra complicada posa els quatre intermitents per entrar al cotxe graig. Posa els quatre intermitents del pal. Cuidado que vaig a fer una cosa molt grossa. No. Cuidado. No. I l'autopista, si us plau, que torni a valdre 70 euros entrar a l'autopista. Sí. Perquè s'ha omplert allò d'una sèrie... Una gent... De marmats...
gent que no sap conduir, gent només anant per l'esquerra. Ells són gent que no havien pogut córrer mai. Clar, i ara els hi ve tot de nou. Mai, de cop. Oh, no, què passa, què passa? Quants carrils, nano! Quants carrils, carda't a la dreta, nano, perquè de veritat que tindrem un problema. Sí, sí, sí. Molt de tontet a l'autopista i això sap greu pels que l'hem pagat tota la vida. Estan convergent. Molt, molt, molt. En aquest cas, aquí sempre m'hi trobareu. Quan tornarem a pagar autopista? No deu faltar gaire. Espero que no, espero que no gaire, sisplau. No, I aquells trossos que han quedat amples dels peatges? Hòstia, allò... Posem-hi alguna cosa allà. Un dinosaure, alguna sí, una escultura. Sí, un dinosaure! Que maco. Queda molt buit, allò. Fa un dinosaure. El nano aquell de Sidamon. Aquell nano. Carles Allamis. Clar que sí. El nano de Sidamon. Bé, ho hem de deixar aquí perquè ens arriba una notícia d'última hora. Aviam. Atenció, notícia molt esperada pels seguidors del Barça. Aviam. Es confirma el retorn que tots els culers estaven esperant. No m'ho diguis, no m'ho diguis. Culers? Sí, sí, què? Torna... Sí! Risto Stoikov! Oh! Stoikov torna després de jugar una temporada al Parma i signa per les dues pròximes temporades. El club paga 400 milions de pessetes pel fitxatge. Bravo! La meitat del que va cobrar ara fa un any per la seva venda. El búlgar ha expressat la seva alegria amb una frase molt il·lustrativa, dient, torno a ser a casa. Oh, Risto! Torno a casa. Que bé, Risto. Que bé. A veure si pren exemple altres. En fi, nosaltres ho deixem aquí. Tornem com sempre a les 9 del vespre al Búnquer a Catalunya Ràdio. Que vagi bé. Adéu-siau. Adéu-siau.